Hola, jo em dic Martina i ella es diu Sara i avui li farem unes quantes preguntes a l'Anna Maria Llorenç. Bona tarda, Anna Maria. Bona tarda. Quants anys fa que ets a l'escola? Doncs mira, fa prop de 40. Quines feines fas a l'escola? A veure, des de que vaig entrar vaig formar part de l'equip directiu i després com a professora he fet sobretot medis socials, geografia i història, però també he fet castellà, també he fet dibuix, i també he fet desdoblaments de català i, sis cosetes aquestes que sempre s'ha hagut de fer. T'agrada la teva feina? M'encanta. De petita volia ser professora? Tant que sí. Per què? Perquè m'agradava molt ensenyar, jo havia tingut alguna professora que m'agradava molt i disfrutava molt a la classe, m'encantava molt estudiar i aleshores jo volia transmetre als meus alumnes tot allò que m'havien transmès molt bé a mi. A part d'ensenyar, també educar. Com eres de petita? Trapella, sociable, llesta o preferies passar-ho bé abans que estudiar? No, jo preferia estudiar. M'encanta estudiar, continuo estudiant i ara que em jubilo continuaré estudiant. A mi m'encanta aprendre, m'agrada molt, molt, molt. I més aviat era calladeta a la classe, no era molt moguda. L'altre dia ens vas fer una classe. T'agrada molt fer socials? M'encanta. Ho passo molt, molt, molt i molt bé. A més, ho visc molt com una experiència i m'agrada transmetre als altres. Tornaràs a venir per parlar dels romans? Oh, i tant. Quan em convideu, jo directament cap aquí. Plegues aquest any de l'escola? Sí, Vindràs a venir? sí, aquest any em jubilo, que per cert m'han fet una festa molt maca i està molt emocionada amb els meus exalumnes. Va haver el festival que van pujar molts papes a l'escenari, amb nens. No ho vam poder veure. Ho veureu filmat. Un dia i us diré el David que us passi. Què us sembla? I així ho veureu tots, clar que sí. Però em vaig emocionar molt, quasi li tremolava de l'emoció de veure aquells nens que havia tingut jo, que es van fer grans i que després venien amb els seus fills aquí també a l'escola, als quals jo he pogut també donar classe i als quals m'estimo molt. Jo m'estimo molt els meus alumnes i els meus exalumnes, com tothom, Els mestres són així. Gràcies per la teva atenció. Fins un altre dia. Fins sempre que vulgueu. Estic molt contenta i heu fet unes preguntes molt maques. Enhorabona. Gràcies. A vosaltres. Adéu. Adéu.